El que fa el judici de David Fernández, creiem, i així ho ha manifestat el meu company, que ha resultat plenament acreditada, evidentment, l'autoria. De fet, el propi agent s'ha reconegut en les fotografies, ha resultat també acreditada la lesió i ha resultat acreditada la relació de causalitat. En aquest sentit, per tant, creiem que la condemna ha de ser ferma, i no només perquè sigui una qüestió acreditada, sinó perquè creiem que ha de ser una condemna exemplaritzant, ha de ser una condemna que doni un missatge. De moment és l'únic judici de faltes que s'ha celebrat. És els fets, els recordem tots, les imatges van donar la volta al món, organismes internacionals es van alarmar de què havia succeït a la plaça, i dos anys i mig després d'un procés llarg i farragós, de moment és l'únic judici de faltes que s'ha celebrat contra un agent concret. Un agent que, a més, és té el càrrec de sotsinspector i era responsable de plaça, o sigui que també donava ordres, rebia ordres i donava ordres. En relació al judici de faltes també volem destacar l'actitud del Ministeri Fiscal. Fet, per tant, podríem afirmar tranquil·lament que el senyor Jordi Aras, el sotsinspector de l'àrea regional de recursos operatius, tenia avui dos advocats defensors. El primer era el Ministeri Fiscal i després era, per suposat, el seu propi advocat defensor que complia la funció que havia de complir. En aquest sentit, jo destacaria només això, després el meu company pot donar més explicacions. En relació a la querella col·lectiva, a la resta de querella, si dir que és una causa que està oberta, en aquest sentit, la Mar Bastides ha fet referència a una prova pericial. Aquesta és important perquè hem fet nosaltres una feina titànica de mirar les imatges i veure que efectivament havia participat també aquest agent i ha identificat, i donar-li aquesta feina al jutge amb el fotograma a fotograma, minut a minut, nom i cognom i parts mèdics de cada una de les persones, sol·licitant que es fes una pericial fisonòmica per determinar si efectivament les imatges aportades corresponen o no corresponen amb l'agent Jordi Arasa. El dret a una tutela judicial efectiva o una investigació eficaç no és un caprici, sinó que és un dret fonamental, i aquest dret fonamental reconegut en tots els tractats i convencions de les que aquest estat n'és part, i que per tant és una obligació jurídica dels jutges i tribunals, i per tant també d'aquest jutge instructor. És indignant que després de tot el que ha passat, després de centenars de persones que van ser ferides, després de que la gent va patir moltes seqüeles psicològiques, després de que es va vulnerar el dret de reunió i manifestació de la ciutadania de Barcelona, només hi hagi un judici de faltes. Entenem que fins ara, fins a dia d'avui, els mecanismes d'investigació dels propis Mossos d'Esquadra han sigut eficients, cap Mossos d'Esquadra expedientat, i entenem que el paper del jutjat d'instrucció número 4 de Barcelona, entenem que fins ara, fins al moment, no ha sigut el correcte i no s'ha fet una investigació com s'hauria d'haver fet. Encara el procés està obert. Esperem i considerem que aquesta instrucció vagi fins al final. També els responsables polítics d'aquesta decisió de fer servir la força el dia del desallotjament de plaça Catalunya siguin responsables d'això, i si no, ja anunciem les organitzacions de drets humans de Catalunya que anirem fins al final. Anirem fins als òrgans internacionals si fa falta per restituir aquest dret col·lectiu i aquesta lluita contra la impunitat a Catalunya. Avui volem tornar a manifestar la nostra indignació. No entenem aquesta obsessió per no investigar els fets del desallotjament de la plaça Catalunya del 27 de maig del 2011. La brutal agressió policial contra milers de persones exercint els seus drets de reunió, manifestació i circulació. Avui públicament li volem preguntar al jutge Josep Maria Porres quin és el problema. Per què se'ns nega de manera sistemàtica i contínua un dret, el de la tutela judicial efectiva? Demanem poder explicar-nos, poder donar el nostre testimoni. Demanem que el jutge Porres visioni el total de les proves que portàrem a la querella i que no es negui al·legant que els arxius no es poden obrir o que no es poden reproduir. Amb molt de gust l'ajudarem a obrir-los. Especialment greu i incomprensible és la negativa per part del jutge Porres a practicar una prova pericial fisionòmica als Mossos d'Esquadra agressors que apareixen a les proves audiovisuals de la querella i que permetria identificar-los.
Tampoc hem rebut resposta del jutge Porres a la sol·licitud de practicar una prova pericial fisionòmica per tal de determinar si l'agent causant de les lesions d'almenys 6 persones querellants és també el sotsinspector dels Mossos d'Esquadra, Jordi Arasa, avui processat. Quin és el missatge que el jutge Josep Maria Porres vol donar? Quina és la por? Què és el que s'ha d'amagar? Una acció policial equivocada, desmesurada i brutal i de la que ningú ha mostrat cap tipus de penediment. Els responsables polítics, Manel Prat i Felip Puig, segueixen dient que ho tornarien a fer. I després de 2 anys només tenim un judici de faltes d'un dels querellants, David Fernández, contra el sotsinspector Jordi Arasa. Això és una farsa. El poder judicial és còmplice necessari per a aquesta impunitat i l'establiment d'un sistema d'indefensió. No ens rendim. La legitimitat i el convenciment que ens van portar a presentar la querella segueixen avui més vius que mai. I si volen, si cal, anirem al Tribunal Europeu dels Drets Humans d'Estrasburg. 120 persones que van quedar ferides a Plaça Catalunya el 27 de maig, 57 d'elles van posar una querella col·lectiva i tot allò només ha quedat, totes aquelles imatges que la ciutadania reté com un dels primers símptomes de brutalitat policial al carrer, queden avui reduïts a un únic judici de faltes. No? Pel que fa al judici, penso que ha quedat més que acreditat, ja venia acreditat feia temps que tant els serveis d'emergències mèdiques com a l'Hospital Clínic, com el metge forense que ha declarat avui, l'Institut de Medicina Forense Legal de Catalunya, han acreditat, òbviament, les lesions, 23 cops de porra, el dolor no és físic, el dolor és col·lectiu, és polític, de veure quina policia hem hagut de suportar al carrer contra una protesta pacífica, democràtica i desobedient, però ha quedat acreditat, el mateix sotsinspector ha reconegut que ja estava als fets, que era el que surt al vídeo, per tant ja sabem que hi ha lesions, ja sabem que ja estava allà i ara el que haurà de determinar la justícia, malauradament en un judici de lesions, és si aquell ús de la violència institucional era legítim o no era legítim. Per nosaltres, òbviament, no ho és. Eren persones que protestaven pacíficament, de forma desobedient, donant la cara per una protesta que protestava contra la crisi i contra la fallida de la democràcia i, òbviament, com la lluita contra la impunitat, perquè això és una lluita contra la impunitat, fonamentalment. Com la lluita contra la impunitat és la lluita de la memòria contra l'oblit, avui val la pena recordar que no va ser només un agent de policia, va ser un conseller que va ordenar una càrrega de neteja política per interessos polítics, sense cap mena de justificació. Va ser un comandament policial, que és Manel Prat, qui va ordenar fer-ho, malgrat la Divisió Central d'Informació desestimés el fer-ho, perquè no hi havia criteris per fer-ho. No hi ha cap argument que justifiqués avui la càrrega, una càrrega que va donar la volta al món, que Amnistia Internacional, que el Comitè per a la Prevenció de la Tortura ha denunciat, i avui encara hem de dir que 2 anys i mig després, 30 mesos després, l'únic que podem dir a la ciutadania és que el resum es diu impunitat. Hem demanat una condemna contra el senyor Arasa per una falta de lesions de l'article 117 i una falta de vexacions de l'article 620, i també una indemnització per als danys morals i la seqüela física que se li ha causat al David Fernández. Una seqüela a la cama, una seqüela visible, que té un perjudici estètic. I és una indemnització que hem demanat i que el David Fernández ha dit que vol que es destini, en el cas de que se li sigui donada, pues a causes solidàries. Dir-vos simplement que el judici ha transcorregut amb normalitat, ha declarat primer el senyor Fernández, després el senyor Arasa, ha declarat la metge forense, han declarat 2 agents de la DAI, de la Divisió d'Assumptes Interns, que han permès identificar el senyor Arasa com a autor dels fets i s'han visualitzat les imatges dels fets. A partir d'aquesta prova, el Ministeri Fiscal ha demanat l'absolució bueno, jo volia acabar també amb aquesta idea. O sigui, realment la Fiscalia per nosaltres ha tingut una actitud totalment contemplativa, disciplina, en relació als fets i ha exercit més d'acusació i molts cops ha tingut un to fins i tot inquisitiu cap al denunciat, que en comptes de tractar-lo com a víctima l'ha tractat com si fos un acusat, posant-lo en dubte i en canvi no ha tingut cap tipus de tracte similar amb el denunciat, no? I això posa en evidència el que s'ha dit abans, que és la Fiscalia és un actor importantíssim a l'hora de consolidar aquesta situació d'impunitat en la que ens trobem normalment. Avui aquí hem tingut una excepció, hem aconseguit aportar totes les proves i hem aconseguit superar un obstacle al qual normalment ens enfrontem, que és la gran dificultat i fins i tot impossibilitat d'identificar els autors dels fets.
I malgrat això, malgrat tenir totes les proves, les partes mèdics, els vídeos, el propi autor, que finalment s'ha identificat després de que els altres policies també l'identifiquessin, malgrat tenir tot això, el Ministeri Fiscal ha qüestionat els fets i ha qüestionat els testimonis, que s'ha vist en les imatges que estaven en el lloc dels fets. I per tant, nosaltres volíem posar, diguem-ne, en evidència aquesta doble vara de Marí, de la Fiscalia, que, segons siguin uns o els altres els que se senten a la banqueta dels acusats, té una actuació o una altra. O sigui, la Fiscalia actua amb molta contundència, amb molta duresa, quan són persones que han participat o que se'ls acusa d'haver participat en desordres públics i, en canvi, en els casos dels agents de policia que han comès excessos, es converteix en un abogat de defensa. I això, si no canvia, precisament serà la garantia de que aquests fets segueixin impunes. A més, després, molts cops arriben els indults. I vull dir que l'Estat no pot mirar una altra banda en aquest tipus d'actuacions tan qüestionades.